Imatges en directe que ens arriben des del Saló de Cent de l'Ajuntament de Barcelona, on ara mateix s'està desenvolupant l'acte institucional de les Desenals de Valls. A falta de 8 dies per la seva inauguració, aquest esdeveniment tradicional que es fa a Barcelona serveix per anunciar els actes d'aquestes festes als vallencs que viuen fora vila. I ara mateix s'està fent la conferència sobre les vivències de les Desenals a càrrec de Josep Maria Selva. L'església de Sant Joan, i que es va encarregar el gran pintor vallenc Jaume Mercader. Bona tarda, doncs de seguida tornarem cap aquí al Saló de Cent del Consistori barceloní per veure un dels moments més emotius d'aquest acte amb l'aixecament de dos pilars per part de les dues colles dels Xiquets de Valls. De fet, al programa d'avui també passarem per la capital de l'Alt Camp per descobrir una de les novetats de les Desenals, la recuperació del Ball de la Rosaura, un ball parlat que ja havia estat integrat històricament al Seguici vallenc. Al programa d'avui també serem a Alcanar per recordar el segon aniversari del temporal Glòria que tant va castigar al Delta de l'Ebre. També celebrarem els 25 anys que l'Observatori de l'Ebre fa investigant a la Antàrtida. Sabrem de què es tracta tot plegat. I a Reus visitarem els veïns de la plaça de les Oques que ja fa mig any que no tenen al costat de casa seva la parada de busos interurbans. Amb tot això i més, doncs, iniciem un nou viatge per les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Benvinguts. Han passat dos anys del temporal Glòria i Alcanar ha sigut un dels municipis més afectats. Ha patit els danys del temporal Filomena i també els aiguats del setembre del 2021. Avui al Connecta 10 Comarques coneixerem quins deures queden pendents de fer després de tant de temps. Ja fa 25 anys que una expedició de l'Observatori de l'Ebre va anar a l'Antàrtida per estudiar els diferents canvis del magnetisme de la Terra. Un quart de segle després, avui al Connecta 10 Comarques, explicarem tots els treballs que hi duen a terme allà, a l'illa de Livingston. Aquesta estació per als busos interurbans que fan parada a Reus ha estat la gran solució per als veïns i veïnes de la plaça de les Oques que durant anys han denunciat el gran soroll i contaminació que generaven justament aquests busos. Per aquest motiu, en uns minuts parlem justament amb ells. I acabarem colant-nos a un assaig del Ball de la Rosaura. És el nou ball parlat de Valls. Bé, no és tan nou perquè ja hi representava mitjans del segle XIX, però enguany per les Desenals es recupera. Aquesta tarda us n'expliquem tots els detalls. Va. El 20 de gener sempre serà recordat a les Terres de l'Ebre pel temporal Glòria. Avui fa dos anys que la tempesta es va menjar bona part del Delta de l'Ebre. Aquestes en són imatges testimoni d'aquell any. El mar va entrar 3 quilòmetres terra endins i va inundar 3.000 hectàrees d'arrossars. El temporal va destrossar molls, muscleres, platges i ports, però sobretot el Glòria va servir per veure el delicat estat en què es troba el Delta de l'Ebre. Dos anys després, aquest indret natural encara no s'ha pogut recuperar. Al contrari, altres temporals han continuat debilitant la zona, com per exemple la barra del Trabucador, que ha patit diversos trencaments. Les administracions encara tenen deures pendents per intentar revertir aquesta situació. Una de les accions més esperades és un moviment de terres. La Generalitat n'està elaborant l'informe i podria tenir una partida de 6 milions d'euros. Roger Font, aquesta solució però no acaba d'agradar a tothom. Bona tarda, Jordi. Efectivament, una solució que ara mateix depèn de l'època de nidificació. El Parc Natural ja ha dit que els moviments de sorres no s'han de fer quan comenci, això seria al març. Nosaltres som a Alcanar, és un dels municipis afectats fa dos anys pel temporal Glòria i que, com expliquem al començament d'aquest programa, també ha patit danys dels darrers temporals i dels aiguats del 2021, del setembre del 2021. Aquí encara veiem que hi ha obres pendents per fer, igual que les que hi ha pendents per fer al Delta de l'Ebre. En volem parlar amb el Toni Espanya. Vostè és cap de costes. Toni, expliqui'ns en quin moment es troba ara mateix la tramitació ambiental i quan es podrien començar els treballs, aquests treballs necessaris de moviments de sorres del Delta de l'Ebre. Sí. Efectivament, vam presentar un projecte per reforçar les zones més fràgils del Delta a l'estiu. La Generalitat ens va demanar que passéssim una tramitació ambiental. Estem pràcticament acabant-la, amb un temps rècord de 6 mesos, quan el normal és un any.
i crec que en 15-20 dies estarem en disposicions de començar obres. Efectivament, com tu dius, el Parc Natural ens demana que al març acabem obres i, per tant, depèn de la finestra de treball que ens quede, doncs valorarem si fem una part del projecte ara, abans de l'època de nidificació, i la resta al final de l'època de nidificació, o tot al setembre, quan s'acaba la nidificació. Què és el que es farà exactament? Quins moviments de terra es faran? Bé, el que pretenem és agafar l'arena on s'acumula de forma natural als extrems de les dues penínsules del delta, la punta del Fanga i la punta de la Banya, moure en estos cas, en cada cas 150.000 metres cúbics d'arena per reforçar les zones més fràgils, concretament el frontal marítim de Deltebre entre la platja de la Marquesa i Riu Mar i la barra del Trabucador. I també agafar 30.000 metres cúbics de la platja del Serrallo per reforçar la platja de la Llebuda. Són els tres llocs més fràgils que el que volem és guanyar temps perquè s'aprova el pla de protecció del delta, que és qui ha de preveure les mesures estructurals definitives. Moltes gràcies, Toni, per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Volem parlar precisament d'aquest Pla Delta. Se n'està fent comissió de seguiment al Parlament de Catalunya aquests dies. Volem parlar-ne amb Susana Vella. Vostè és portaveu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Heu participat aquesta setmana en la comissió de seguiment. Què és el que s'ha abordat? Quins temes hi ha pendents per abordar en aquest pla? Bueno, nosaltres vam intervindre aquest dimarts i bueno, en aquest pla és que encara avui per avui no tenim cap document damunt de la taula. O sigui, tenim aquell primer document que es va presentar fa un any, que el van fer al·legació, i ja no hem vist res més i no fiquem en dubte que estiguem fent una feina. El que passa és que aquesta feina avui per avui no és pública i per tant, pues ara per ara no sabem què està passant, ni què es pretén fer, ni com se pretén fer, ni en quin pressupost, ni en quin calendari, ni res. I llavors nosaltres el que demanem justament és que tenir-ho ja damunt de la taula per poder-ho treballar, no de manera puntual en llocs concrets que calen perquè són punts d'emergència i punts crítics, sinó treballar-ho d'una manera global, perquè a vegades com fem les coses així de manera a cops, no, diguéssim, i no ho treballem en global, arreglem una cosa però en destorbem una altra, i per tant és important fer les actuacions que també siguin a nivell global de tot el delta en aquest cas. Moltes gràcies, Susana, també per haver-nos acompanyat en directe. Volem remuntar-nos al que començàvem explicant a la connexió. Avui fa 2 anys d'aquelles imatges que veiem al principi del programa del Glòria. Volem parlar amb un dels científics experts del territori, amb Álvaro Arasa. A més, ell no depèn de cap de plataforma, de cap entitat. Álvaro, volem preguntar com s'hagués pogut abordar aquell temporal o quines afectacions s'haguessin pogut reduir l'impacte si el delta hagués tingut els sediments que cal que tingui per evitar la seva regressió i la seva dissolució. Correcte. Bé, el tema és que veníem ja d'una sèrie de temporals de l'any 2017-2019 i això anava reduint la quantitat de sorra tant en alçada com en amplada de les zones de platja, poca zona d'acomodació per als temporals i que tenia un problema de migració. La solució futura, esperem, que sigui la de poder fer baixar sediments de la Conca de l'Ebre, principalment els que tindríem els més propers, que seria la zona de Mequinensa i Ribarroja, i a partir d'aquí doncs, serien fangs per a la subsidència i les arenes que haurien de baixar quan hi haguessin caudals molt importants. Moltes gràcies, Álvaro, també per haver-nos acompanyat en directe. Els explicàvem al principi aquestes obres que queden pendents de fer aquí pels aiguats del 2021, però obres que queden pendents de fer i que en comú totes les administracions i en aquest cas també les entitats que defensen el Pla de Protecció del Delta diuen que no n'entenen les obres, les actuacions de passos i d'administracions i d'administració i burocràcia, perquè el Delta necessita actuacions immediates i precisament un temporal com el Glòria ara mateix perjudicaria molt més aquesta estructura i aquest espai natural. Déu-n'hi-do, doncs esperem que es posin mans a l'obra per poder revertir tota aquesta situació. Moltes gràcies, Roger. Però vaja, tenim més aniversaris al territori i en aquest cas en positiu. L'Observatori de l'Ebre celebra 25 anys d'estudi a l'Antàrtida. Els treballs se centren en el registre i recull de dades sobre el camp magnètic, terrestre i ionosfèric. Amb aquest estudi, precisament, els científics poden ampliar les investigacions sobre els principals efectes de la relació entre el vent solar, la magnetosfera o la ionosfera terrestre. Joaquim Domingo, anem a posar una mica d'ordre. Quina utilitat té tot això? Bona tarda, Jordi. Molt senzill, sense magnetisme no hi hauria vida a la Terra i tampoc funcionarien els aparells elèctrics i vostès des de casa no ens podríeu veure. Anem entrant aquí al despatx on treballen els investigadors Miquel Torta i Germán Soler. Bona tarda, doctor. Bona tarda. Quins són els treballs que realitzeu
a l'Antàrtida i com ho esteu monitoritzant aquí en continu? Bé, el que fem allà des de fa 25 anys, just va fer ara el desembre, és mesurar de manera contínua les variacions del camp magnètic terrestre. Malgrat de que la base només està oberta uns 3 mesos a l'any, nosaltres aconseguim tenir el registre continu de manera desatesa, transmetent les dades per satèl·lit. Allí tenim, per exemple, el magnetograma, les variacions d'un dels components del camp magnètic que es van registrar a l'Antàrtida ahir mateix. Aquí tenim a la nostra web la variació. I aquests treballs, ja fa, com vostè comentava, 25 anys, quan arribeu allà són uns treballs físics i després es compilen les dades aquí? O com és tot plegat perquè els espectadors se'n facin una idea? Bé, tenim uns instruments que ho registren de manera automàtica, però cal anar-hi un cop a l'any, no només per fer el manteniment d'aquests sensors, d'aquests enregistradors, sinó també per fer el que en diem mesures absolutes, que són unes mesures per calibrar bé aquelles variacions, per això cal anar-hi. Malgrat tot, hem estat instal·lant, la tecnologia ha anat avançant durant aquests 25 anys, i ara fins i tot tenim un instrument que de manera automatitzada, com si fos un robot, fa aquestes mesures que abans les havíem de fer manuals. Les expedicions físiques es fan quan allí és l'estiu a Antàrtic, veritat? Sí, sí, coincideix, hi ha 6 mesos de desfasatge, quan aquí és hivern, allà és estiu, i és quan s'aprofita per fer aquestes campanyes. Moltes gràcies. Parlem també amb el doctor Germán Soler. Expliqui'ns, perquè ens en fem també una idea, si es pot explicar una lectura de les dades que aneu compilant aquí en continu. Bueno, aquí el que veiem és la, com deia el company, la variació d'un dels elements magnètics. Tenim el seu element, la seva derivada, i el que volem veure és, diguéssim, intentar esbrinar o estudiar, separar variació, o que siguin variacions naturals i variacions artificials. Si són variacions artificials hem de buscar per què hi són, i pot ser problemes a l'instrumental o contaminació o el que sigui, i extraure la màxima informació des del camp intern, camp extern, etc. És tota una sèrie... Hi ha tota una part d'observació, que és el que es fa a l'Antàrtida, i una part de processat important, que és el que es fa aquí a Ebre. Quina relació hi ha tant allà a l'Antàrtida com aquí a l'Ebre? Quines similituds podríem trobar? Bueno, hi haurà... El magnetisme té efectes locals molt importants. Allà estem molt a prop del mar, de fet estem a la costa, aquí estem una mica més a lluny, o sigui, el mar jugarà un paper. Les latituds geomagnètiques tampoc són iguals. Vull dir, cada punt té les seves característiques. És més, si tot fos igual, en un observatori en tindríem prou. Precisament necessitem tenir-ne molts, una xarxa amunt de la Terra de molts observatoris per a poder conèixer en detall com varia el camp magnètic. Moltes gràcies. Doctor, molt breument, la importància, jo deia al principi del magnetisme que era sense magnetisme no hi hauria vida a la Terra ni funcionarien els aparells elèctrics. Més importàncies. Bé, aquesta última que has mencionat, precisament, degut a que cada vegada som més addictes, diem nosaltres, a la tecnologia, i les xarxes de transport elèctric, les comunicacions, el posicionament per satèl·lit es veu afectat per l'activitat solar que es tradueix en tempestes geomagnètiques, cal fer aquests estudis, fer-ne predicció d'aquests esdeveniments extrems, per tal de fer-nos resilients, per protegir-nos contra aquests efectes. Moltes gràcies, doctor. Doncs ja ho heu vist, amb totes aquestes dades es poden compilar tots els efectes dels vents solars i també els canvis de variacions del magnetisme a la Terra. Déu-n'hi-do, de l'Ebre cap a l'Antàrtida, quins ho diria? Moltes gràcies, Joaquim, per explicar-nos-ho. Però vaja, 2 anys del Glòria, 25 anys de l'Observatori de l'Ebre a l'Antàrtida i mig any que els veïns de la plaça de les Oques de Reus no tenen al seu costat la parada de busos interurbans. Aquest, a l'estiu, l'equipament es va traslladar davant la Biblioteca Xavier Amorós. Un moment històric perquè feia més de 20 anys que els veïns ho demanaven. Perquè se'n facin una idea de la magnitud del projecte, en aquesta parada hi ha més de 400 expedicions diàries amb tot això que suposa. Neus Bartola, quina valoració en fan els veïns? N'estan satisfets 6 mesos més tard?
Bona tarda, Jordi. Doncs mira, si et sembla, anem directament a preguntar-li a una d'aquestes veïnes. Ella és la Isabel. Isabel, bona tarda. Hola, buenas tardes. I a més, presidenta també. Sí, hace 22 años. 22 anys que, de fet, són els anys que heu estat de reivindicacions. Primer de tot, explica'ns una miqueteta aquest canvi. Què us sembla? Estamos encantadísimos. Hemos ganado en la situación de la vida como la llevábamos de estrés. Porque el tener 120 paradas como mínimo de autobuses que regulaban, que no podías ni abrir la ventana porque te subían todos los gases, o sea que ahora estamos encantadísimos de cómo estamos ahora. De fet, ¿s'ho esperaven així? Hombre, claro, después de aguantar durante 20 años que de pronto desaparezcan los autobuses, quedan dos o tres, vamos, hemos ganado en calidad de vida un montón. Clar, igualment, no sé si ara el fet de que estigui aquí, perquè vostè a més és usuària. Sí. I què li sembla també el trajecte de vindre aquí, tindre aquest espai, perquè no és només el servei que es presta, sinó la zona en la que ens trobem, que hi ha molta gent que veiem que s'espera, que hi ha aquests bancs. Mira, aquí està mucho más acondicionado de como estaba en la plaza. Y el espacio que tiene, o sea, el trozo que hay desde aquí a la plaza son 200 metros. O sea, el sitio prácticamente es en la misma ubicación, pero aquí está mucho más amplio y está la gente, yo creo, tiene sus bancos y está mejor. Per tant, Isabel, perfecte, estem molt contents. Jo sí, estoy muy contenta. Faltan unos cuantos que se lleven, pero de momento estamos muy contentas. Isabel, moltíssimes gràcies i anem ja directament a parlar amb la directora, a veure si ho diem bé, directora dels Serveis Territorials de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori, Trini Castro, ho he dit tot, bona tarda. Sí. Bona tarda. Que et fiquem els noms llargs. Sí. Primer de tot, també, preguntar-te tu què et sembla al final, el resultat final. Molt bé, molt bé, molta satisfacció. I mira, aprofito per agrair també tota la seta col·laboració que hem tingut amb l'Ajuntament de Reus, perquè això, evidentment, ha sigut una feina molt complicada, no és fàcil traslladar parades, i per tant, tota la inversió que ha fet l'Ajuntament en millorar, en regular els semàfors, en millorar el tema de xamfrans, o sigui que res, una gran satisfacció com a departament, estem molt contents del canvi. Clar, expliquem una miqueta, no? Per què aquesta zona? Perquè és el que abans també ens deia la Isabel, es troba a pocs metres d'on estava abans, d'aquesta plaça de les Oques. Sí. Bueno, en general les parades, les concessions tenen unes parades fixades que no, que difícilment es poden canviar de lloc. Val? Llavors, s'intenta algunes vegades quan hi ha inconvenients, com per exemple en el cas de la parada de les Oques i moltes reivindicacions locals i dels propis ajuntaments, de millorar l'entorn o el lloc on canviar la parada de lloc. Sempre estem valorant que no causem un perjudici a l'usuari quan les parades que traslladem estan aproximadament entre els 150 i 200 metres de distància de l'original. Per tant, havíem de buscar un entorn proper, i abans estàvem parlant o bé del Passeig Mata o aquest entorn que és el que va decidir el propi Ajuntament de Reus. Li he de fer també una última pregunta sobre avui el grup municipal de la CUP ha dit que presentaria una nova moció al plenari municipal d'aquest divendres perquè es fomenti una estratègia conjunta entre els municipis que formen part del servei perquè asseguren que la freqüència i els horaris dels autobusos no s'ajusta a les necessitats de la ciutadania. Què els hi diu? Bueno, tampoc conec molt bé la moció i he d'analitzar-la en detall, tot i que sí que és veritat que respecte a la ciutadania hi ha una percepció equivocada del transport públic. Eh? Per exemple, un Reus i un Tarragona tenim unes freqüències diàries d'unes 180 expedicions i a vegades el propi usuari té la sensació de que manca freqüència o té poc servei. No? O sigui, hem d'analitzar la petició i, en tot cas, com sempre hem fet, quan un ajuntament o un conjunt d'ajuntaments ens demanen canvis de freqüència o canvis en les expedicions, doncs s'analitza i, si tècnicament es veu viable, doncs es farà. Senyora Castro, moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. I ja ho veieu, companys, de moment aquest servei, després de 20 anys i més de reivindicacions, al final, com veiem, ha arribat a un molt bon port. Hem iniciat el Connecta 10 Comarques amb la vista posada a l'Ajuntament de Barcelona perquè allí, ara mateix, a la sala del Consell de Cent del Consistori barceloní, s'està fent l'acte institucional de les Desenals de Vall. Recordem que és una tradició que es fa doncs, cada 10 anys anar a Barcelona per explicar als vallencs que viuen fora vila, els vallencs que ja no estan a la ciutat de Valls, tot allò que succeirà a partir de divendres de la setmana que ve, quan es doni el tret de sortida en aquestes festes.
festes que, recordem, s'han hagut de plaçar un any per la pandèmia. Però vaja, les desenals a la ciutat de Valls ja ho tenen gairebé tot a punt. Es caracteritzen per la llum, però també per tots els actes culturals que les envolten. Alguns d'ells s'impulsen expressament per aquesta festivitat. És el cas de la recuperació del Ball de la Rosaura, que es farà enguany, un ball parlat que s'havia vist a Valls a finals de mitjans del segle XIX. Fins i tot alguns textos de Narcís Oller ja apuntaven en aquest ball. Joan Gama, et trobes en un assaig del Ball de la Rosaura, però vaja, no és l'únic ball que es recupera enguany del Seguici, oi? Això mateix, és que enguany també s'estrena el Ball de Cavallets. Però bé, sigui com sigui, són dos balls que poc tenen a veure, crec jo. El Ball de Cavallets, per exemple, no té diàleg. En canvi, el Ball de la Rosaura sí, i atenció, perquè és el primer que es farà en català. Aida, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda. Tot a punt o no? Sí, tot a punt ja per estrenar. Sí? Sí, sí. Bé, tot a punt no, perquè clar, és una iniciativa totalment popular. Us heu unit unes quantes persones interessades en aquest tipus d'expressió de cultura popular i clar, i necessiteu recaptar fons. Sí. Per elements tècnics com, per exemple, el vestuari. I la gent pot ajudar-vos. I tant, tenim un tot suma encetat. Com has dit, és una iniciativa popular, per tant, no intervé cap mena d'organisme ni d'organització que ens ajudi, excepte la UAF, que sí que ens ha proporcionat el local i ens ha proporcionat molta infraestructura, però no econòmicament no tenim cap mena de suport. Llavors, és una iniciativa popular en què necessitem que la gent ens ajudi, per tant, tenim oberta la plataforma del tot suma, en què encara es poden incorporar aportacions i bueno, qui vulgui ajudar-nos, doncs... Que s'hi sumi. Que s'hi sumi. En total, més o menys, sou una dotzena d'actors i actrius que participareu en aquesta iniciativa. Avui hem improvisat una mica un assaig. Què és el que podem saber del que acabarà sortint al carrer, del que acabarà sortint a plaça? Perquè hi ha molt secretisme al voltant. De moment sabem que hi ha un personatge que és la Rosaura, això seguríssim. Sí. Bueno, és una trama en què la Rosaura és la protagonista, com sabeu, i es desenvolupa doncs, en un poble, no? I en unes trames molt interessants perquè ens podem, les dones sobretot, representar actualment, és a dir, ens podem sentir molt al·luïdes, són trames molt actuals i que l'atrezzo també sorprendrà. Hem intentat modernitzar una miqueta el ball, no? És un ball del segle XIX en què tindrà petits secrets o petites trames que ràpidament el públic podrà trobar i podrà lligar, però també conservem, no?, part de la tradició, és a dir, no tot està modernitzat, sinó que també hi ha una part tradicional, no? Doncs, per exemple, la UAF porta amb els trabucaires, no? És un ball que sortia en trabucaires i que nosaltres els hem volgut recuperar i, per tant, els tindrem. També hi ha un dimoni, això ja se sap. Hi ha un dimoni, correcte, obrint el ball, introduint el ball... El vestuari, la Fred la Blanca Ferrer, és preciós, totalment recreat d'època, s'ho ha treballat moltíssim, l'ha confeccionat ella, vull dir que hi ha elements molt tradicionals, però té un toc modern, sobretot es troba en el text. I per logotip, per dir-ho d'alguna manera, heu escollit un pi. Un pi. Un pi. Podem explicar el per què? Bueno, és un ball en què la trama, la part de la trama central, correspon al voltant d'un pi i tindrà molt de protagonisme aquest pi. Per tant, trobarem un pi al ball i l'haurem de traslladar, no?, durant tota la cercavila fins que arribem a la següent plaça, perquè no podem oblidar que és un ball itinerant. És a dir, que la representació començarà a la plaça Jaume I, continuarà a la plaça de les Escudelles i acabarà a la plaça de les Garrofes. Qui vulgui saber de què va el ball sencer haurà de veure tot el ball i seguir-nos en cercavila per les tres places. Tot el recorregut. Aida, moltíssimes gràcies. A vosaltres per venir. Anem a conèixer algun dels participants, per exemple, la Marta. Que atenció, la Marta també forma part del ball de Gitanes de Valls. Que tal, bona tarda. Sí, hola, bona tarda. I és que és habitual, de fet, podríem dir que tots els que formeu part del Ball de la Rosaura esteu d'alguna manera o una altra involucrats en el món de la cultura popular, oi? Sí, estem tots en diferents balls, Seguici, diferents entitats, sí. I us ho podreu muntar per les desenals per participar en tot o no? I de moment tenim llistes quadrades, ara amb el Covid faltarà veure, perquè clar, és un factor extra. Marta, tu dins del Ball de la Rosaura quin paper interpretes? Jo sóc la mare de la Rosaura. Tu ets la mare de la Rosaura. Sí. I l'Eduard... Quin paper interpreta? Jo faig el paper del caçador. El paper del caçador, però atenció, no un caçador ballenc, sinó montblanquí. I és que dins del Ball de la Rosaura també hi ha persones arribades de més enllà de la capital de l'Alt Camp. Sí, sí, jo sóc de Montblanc i quan em van comentar si volia participar en aquest ball, vaig dir que sí, que en tenia moltes ganes, perquè jo de balls parlants no n'havia fet mai. Sí que havia participat en teatre, en el grup de teatre de Montblanc, però els balls parlats doncs, és una cosa que afronto amb molta il·lusió i més amb un ball com és el Ball de la Rosaura, que és el primer cop que es fa en català. Fins ara no s'havia fet mai en català.
Nois, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé l'estrena. Una estrena que es podrà veure exclusivament, únicament, el dia 3 de febrer, per Sant Blai. Tres representacions al matí, tres a la tarda, tots convidats a la capital del Camp, en el marc de les Desenals, a gaudir del Ball de la Rosaura, el primer en català. I tant que sí. Doncs amb aquest tastet de l'assaig del Ball de la Rosaura segurament hi ha moltíssimes ganes a la ciutat de veure'l, però que vaja, ja queda poc per arribar en aquestes festes desenals. Moltes gràcies, Joan, i també a tots els actors i actrius que avui ens han acompanyat aquesta tarda en directe aquí al Connecta 10 Comarques. Però res, sobre desenals, ja ho veu, en tenim l'ull posat a Barcelona, i per aquelles coses del directe gairebé no entrarà un dels moments més emotius d'aquest acte, que és la construcció d'aquests dos pilars per part de la colla vella i joves dels Xiquets de Valls. Ja ha finalitzat aquest acte, que recordem-ho, ha estat presidit per la tercera tinent d'alcaldia de Barcelona, Laia Bonet, i l'alcaldessa de Valls, Dolors Ferrer, i que, com dèiem, aquest acte serveix per explicar les festes als vallencs que viuen fora vila. Ha comptat també amb la conferència de Josep Maria Selva i, com dèiem, es claurà tot just a fora, al pati del consistori barceloní, amb aquests dos pilars que han d'aixecar els castellers dels Xiquets de Valls. Pendents, doncs, a aquesta hora en directe des de Barcelona, que veiem les pinyes mig formades, però que vaja, que sembla que les gralles tampoc hagin de sonar de moment per veure aquests castells. Com els explicàvem, els castells són, òbviament, un element principal de Valls, però també de les festes desenals, on hi haurà una trobada de tot el món casteller i també la diada el dia 2 de febrer en honor a la Mare de Déu de la Candela. Unes festes que arriben un any més tard per culpa de la pandèmia, perquè sempre s'han de celebrar aquells anys acabats amunt. I com veiem, doncs, el temps no ens ho permet, hem de finalitzar aquí aquest Connecta 10 Comarques, però vaja, una llàstima perquè ha vingut de segons. Nosaltres ens acomiadem, tornem demà amb el resum i dilluns amb més històries. Que vagi molt bé. Adéu.